Començat el 35è Saló Internacional del Còmic, que durarà fins diumenge. La Fira de Barcelona a Montjuïc acull novetats del gènere, però també taules rodones, conferències i moltes exposicions. Quines destaques, Jordi? Bona nit. Bona nit, Josep. Destacaríem 3 exposicions. Per començar, Còmics en vol, que es pot veure aquí al pati de la Fira, que reuneix fins a 10 aparells que uneixen aquesta curiosa combinació entre el món de l'aviació i els còmics. També destacaríem l'exposició 100 anys del TV, on es pot veure des del primer exemplar fins a l'últim i pel camí fins a 250 números especials i, sobretot, curiositats d'aquesta família tan còmica que és la del TVO. I, d'altra banda, la política arriba aquí al Saló del Còmic de la mà de l'exposició Dibuixant a Donald Trump, on es poden veure fins a 150 caricatures mostrant la cara més curiosa i divertida de Donald Trump. Me gasto un tercio del sueldo en cómics al mes. Y entre los dos podemos gastarnos alrededor de 300 euros al mes. Soy bastante friki, podríamos decir, y lo disfruto un montón, además. També tinc disfresses de videojocs, per exemple, sobretot del Tekken. Hi ha un personatge que és així com xinès, que es diu Ling Xiaoyu, i bueno, m'encanta.